Hello my people, how are you? Res, avui és un dia horrorós, molt rainy day i Melbourne portem molts dies amb molt bon temps, però fa 2 dies que plou i res, em queden en veritat super pocs dies aquí a la ciutat i he pensat que encara no us havia ensenyat la meva universitat, així que pues avui us faré una unitour, una office tour, aprofitant a més que avui és dissabte i és Easter, com es diu això, Setmana Santa, i no hi ha ni Peter a la uni, així que així no farà tanta vergonya ensenyar-vos pues això, els espais de la uni i tal. Així que res, estem de camí. La meva uni es diu RMIT, allà hi ha 2 edificis i està en aquest carrer principal que es diu Expansion Street, ara anirem cap allà i bueno, la meva uni és com un campus de diversos edificis i llavors estan distribuïts al llarg d'aquest carrer i llavors en funció de la teva facultat pues, has d'anar a un edifici o a un altre. Espera que creuem. Mireu, aquí em vaig caure amb la bici, just aquí. Se'm va ficar la roda aquí. Res, creuem. Aquesta avinguda hi ha el tramvia, bueno, hi ha un munt de tramvies que no paren de passar i està tot una mica en obres. La veritat que no és el millor moment per visitar l'RMIT, però bueno. Ara estem ja com en aquesta part del carrer, que aquí està el tram. Llavors tot el que veiem aquí és ja de la uni. En aquest edifici es posen molts tiktokers a fer balls. No sé, és molt curiós, està a totes hores. I res, doncs, ara aquí hi ha com tots els edificis i doncs tu has d'entrar al teu. Aquesta és com una plaça, com la plaça principal que es diu RMIT Connect i des d'aquí pots anar com a diversos llocs. Cap allà està la library, cap allà hi ha un carrer molt xulo peatonal amb tot de coses a fer i jo visc cap aquí. Aquí normalment, doncs, clar, quan hi ha estudiants però està ple de gent, aquí també, però per què hi ha gent a la uni un dissabte? I bueno, aquí es diu la Calm Zone, pues venir a hacer una siestecilla. Dos sofaditos. Gender neutral toilets. Amazing. O sea, espero que no hi hagi ningú. No sé si és molt ètic. Bueno, doncs són uns lavabos normals. Els gender ètic lavabos. El que no hi ha és lavabo de peu, suposo, per mantenir la neutralitat. No, tothom fer pipí així. Bueno, doncs així luce. Així luce un gender neutral lavabo. Ara sí, anem a la meva planta.
Aquesta és la meva oficina, és que em sembla una passada. Aquesta és la meva taula, que bueno, ara està un poco desordenada. I aquí pues, van estar els diferents estudiants de doctorat, alguns postdoc ja també. I aquí doncs viuen professors. Hi ha una persona. Què fa la gent venint el dissabte a la uni? No sóc l'única workaholic. Després hi ha tot aquest hall, que aquí és on viuen les secretàries del grup, i també aquí hi ha els meus companys. Aquí treballa el meu company Carl Hicks, que és com el meu compi d'aquí, que té... Ah, mira, se li ha caigut. Bé, li he regalat un mapa de Gràcia, perquè quan va estar a Barcelona li va encantar. Se li ha caigut. Però bueno, viu aquí. Bueno, ja tenim el Cori. From the UK. Yes. Aquí hi ha més espais. Allà hi ha un altre col·lig. I bueno, bastant guai. Aquesta és com la meva zona, però després hi ha més zones molt xules. Ara us les ensenyo. I pues la gent té alguna gent té assignada llocs, i altra gent pues, tu simplement arribes i fiques en el que vulguis. Mehdi, what are you doing here? I'm recording a video for my colleagues. Do you want to say hello? Hi. I thought I was the only one in the office today. For a few days I was in Adelaide. Ah, yeah, I know. They postponed some work. I saw Puya yesterday. Yeah, both So- of us postponed all of our works. Yeah. Good. Well, I'm gonna wash my things here. Yeah. So, Sure. see you. Yeah. Bueno, aquí està la meva taula número 2. Que pues, a vegades utilitzo perquè a l'altra banda fa una mica de fred i em fico aquí i la vista és més xula. Mireu. Bueno, potser us sembla una xorrada, però a mi la veritat que tenir aquesta cuina m'agrada moltíssim, m'ajuda molt a treballar, perquè, o sigui, per començar, com que m'intento organitzar, tipus, vale, faig aquesta feina i quan acabi això vaig a fer el cafè, llavors com el premi. I a part, normalment, doncs, tipus, vaig tantejant a la gent que també pren cafè i rotllo, doncs, o quedem per fer el cafè junts i ens el fem aquí, o si el faig sola, doncs m'agrada tenir aquests 5-10 minutets de tot el procés de fer el cafè, que si posar
netejar la cafetera, calentar la llet, fer-li l'espumita, no sé, és com que em relaxa. I a vegades això, encara que vingui sola, m'acabo trobant algú, sempre típiques preguntes, how are you doing, no sé què, i gràcies a fer-me aquest momentito de cafè he conegut com a gent i tal, i no sé, és un moment guai per mi i estic molt contenta de tenir aquesta cuina. I més enllà del cafè, o sigui, la cuina, totes les cuines tenen llet gratis i cafè gratis, que jo la llet me la compro la meva perquè aquí veuen llet fresca i jo sempre prenc llet amb bric perquè la llet fresca em senta malament. I, altres curiositats és que, clar, tenim rentavaixelles, que és que no has de rentar ni el tàper, saps? Que te l'emportes a casa ja net i em sembla una meravella. Veureu que hem fet un salt amb el temps. L'altre dia és que hi havia molta gent a l'oficina, o sigui, no m'esperava per res que el diumenge de Pasqua hi haguessin tants companys, així que em feia una mica com de vergüencilla gravar, i a part que vaig estar com amb ells i això. Llavors també he aprofitat perquè avui fa millor dia, ara, o sigui, ha fet sol tot el matí i ara que he vingut a dinar no sé per què s'ha anat, però us volia ensenyar com aquesta terrassa que és on hem dinat bastant, perquè és molt guai, hi ha com aquesta gespa, et pots estirar, aquí m'he fet com power naps, en plan siestecilles així de 10 minutets al solete, i no sé, és molt xulo perquè a més hi ha com vistes a tot el CBD, els edificis de la ciutat central, i aquí, just aquí, us ensenyo, hi ha com un balconet, és que no es veu, allà hi ha com una altra terrassa, que ara us l'ensenyo, hi ha barbacoes i tal, i llavors com allà baix hi ha com un carrer peatonal, veureu millor des d'aquí, que és com el que comunica aquests dos edificis, llavors hi ha com tot de cafeteries i tal. El que passa que avui, com és Setmana Santa, no està res obert, però si no, normalment hi ha com moltíssima vida. I res, aquest és el campus, la veritat és que m'agrada moltíssim, i no sé, crec que ha sigut de les millors coses d'aquesta estada, aquesta oficina, aquest lloc tan meravellós per estar, i ho trobaré bastant a faltar. També, clar, l'estar com al costat de casa fa molt, no? Però la veritat és que un bon espai per treballar, on, ja heu vist que els passadissos està tot en obert, això fa que sigui molt més fàcil conèixer gent, i no sé, hi ha com tota l'estona bastant intercanvi de, jo què sé, ni que sigui un how are you, o al final acabes com coneixent a la gent, i no sé, la veritat és que, això, ho enyorarem molt, i és cert que aquests campus són així de guais perquè són nous i perquè hi ha molts diners, o sigui, aquí les universitats valen molt cares i la gent s'endeuda,
És una mica l'American Style, potser no tan heavy, perquè bueno, els préstecs per venir a la universitat no tenen interessos, els pots anar pagant a poc i bueno, és un sistema complex que accedeix a aquest vídeo, però bueno, que en tot cas es nota que aquests campus pues, són meravellosos perquè hi ha molts diners per mig. Així que ha sigut una autèntica sort poder estar en aquest espai tan xulo que I'm gonna miss so much. Bueno, fins aquí aquest vídeo. Take care i suposo que crec que quan el publiqui ja estaré a Barcelona fent cosetes per la UAB. Ciao, ciao!